Un jove valencià està triomfant a Suïssa per una websèrie en francès. Vos sona estrany, veritat? Doncs és la història real de Víctor Costa, un jove actor valencià que va haver d'anar-se'n fora en busca de noves oportunitats. I a l'estranger va conèixer a la seva dona Carolina, que després de viure junts a Ginebra va decidir convertir-se en pastora de l'església protestant. Aleshores Víctor va decidir fer una websèrie anomenada Ma Femme et Pasteur, on parla de com és la vida amb una sacerdot protestant. Va tenir molt d'èxit i ha sigut seleccionat pels millors festivals del món. Alors, c'est oui ou c'est non? Oui.